parte, todo lo que sea motivarles y llamar la atención de ellos con todo este tipo de proyectos y actividades que salen un poco fuera de lo común, de lo que es la clase teórica y la típica clase de silla y de mesa, pues para ellos es muy atractivo y yo creo que aprenden más y más rápidamente con este tipo de actividades que no con la clase de siempre. Es más como no estás en clase como encerrado y haces también lo que te gusta y más divertido. A l'alumnat li s'arriba un projecte que va, en aquest cas, financiat per l'Ajuntament, va un poc impulsat per l'Ajuntament, però que al final són ells els que ho fan i estan adquirint un aprenentatge d'aquest projecte. Un aprenentatge que en aquest cas veig que estan encantats. Jo sempre he pensat que la motivació és la gasolina que alimenta a un alumne bo. Si està motivat, l'alumne funciona. Treballa a gust, fa deures en casa, estudia per als exàmens, se coordina millor i un projecte motivador com este fa que tot siga més fàcil. No es la típica clase aburrida de que está el profesor ahí dándonos la chapa y podemos hablar todos y participar todos y hacer un proyecto que al fin pues, está chulo y todos podemos participar y dar nuestra opinión de lo que queremos. El que una persona, un chico joven, se identifique en un proyecto que ya comença de cero a desarrollar hasta que acaba siguent un fet, deu de ser superimportant. Nosaltres en tecnologia sempre plantegem un problema, busquem solucions i les construïm. Però en aquest cas, a més, aquest projecte que estan construint d'alguna manera va servir per a una utilitat real. I aquesta part és la que normalment no fèiem en classe, era una maqueta, era algo xicotet, i en aquest cas sí que és un objecte que és de veritat el que estan fent i que pot tindre un ús de veritat. El desarrollar el proyecto también suponía localizar un problema del municipio o trabajar sobre una parte del municipio que para nosotros era fundamental también que los adolescentes pudieran pues un poco indagar sobre su pueblo y conocerlo más. Realmente lo que es, no sé, hacer entrevistas y todo eso, explicar cosas sobre drones y todo eso, a nosotros en general nos gusta, nos lo pasamos bien, ya que pues sabemos lo que estamos hablando i nos sentim segurs. Tenim que formar persones que quan isquen dels seus centres educatius se'n vagin cap a la vida personal i la vida laboral que tinguen o inclús en els estudis superiors que puguen fer ja en una base consolidada i ben apresa. Si les agarres des de ben xicotets, els que estan en el col·legi, els ensenyes a sobretot treballar en equip, no estar individual, sinó treballar en equip, crear junts una cosa que la fan ells, això els dona que en un futur, quan estiguen treballant, tinguin més relacions professionals en els demés i poden arribar a aconseguir millors coses. I que a la llarga tendeix, a més, les noves metodologies o cursos de formació que han fet del professorat, te dones compte que la gent cada vegada va en aquest camí. La primària ja ho fa des de fa diversos anys. Secundària sempre ens costa més, això és la realitat, però a la llarga això és el camí. D'alguna manera va ser la primera vegada que ells tenen que vendre una idea seva i un objecte que estan fabricant. Van a poder contactar amb gent de fora de l'institut, que és molt interessant, i intentar això, vendre les seues idees, plantejar-ho de la millor manera possible per a convèncer de lo bo que és el projecte que estan fent ells, i això jo penso que de cara a la seva futura vida laboral és molt important. Està més relacionat amb el que anem a basar després la nostra vida, perquè estem treballant com una xicoteta empresa que és en si el que al final anem a fer quan iscam a treballar. Es una motivación extra a una educación obligatoria en una edad difícil como son los adolescentes y que motiva mucho, ¿no?, a la hora de aprender, construyendo, fomentando la creatividad y sobre todo pues, para un desarrollo futuro importante a nivel profesional. Ja està. Estic sugant poc, xaval.